Avui al Panorama tenim els Figaflaues. Benvinguts. Molt bona tarda. Molt bé, molt bé. Vosaltres bé? Sí. I el viatge fins a Barcelona, bé, tot? Mogut? Ja portem un dia... Un dia per aquí, no? Clar, esteu fent promo del disc. Exacte. Aquesta calçotada que ens porteu, que promet ser, vamos, espectacular. Jo almenys l'he escoltat i fa molt bona pinta. Esperem que sigui entretinguda, colorida i tot això. Clar, que això quan surt. En el moment, o sigui, que en el moment que ho veieu, ja 26 de gener heu de saber que surt la calçotada. O sigui que allà ho teniu. I el contingut que surti a les xarxes, 26 de gener, és que és així de fàcil. En fi, però la calçotada es diu, oi? Per què la calçotada en concret? Què és la calçotada? Bueno, perquè som ballencs i és una festa que és molt propera a nosaltres, ens ha acompanyat de tota la vida i ens va semblar una excusa al principi, no? Com un motiu, i ho hem acabat fent realitat i és això com... Bueno, tenim és com un concepte que ens acompanya tot el disco per diversos motius. El primer seria que la calçotada és un trobament de molta gent, de família, d'amics, i bueno, hem intentat que sigui aquesta... Ajuda'm, perquè m'estic liant. Que sigui aquesta... Simplement, el que dèiem, té un motiu geogràfic i de territori nostre, no? Que també creiem que ens fa únics en aquest sentit. I llavors l'altre és el que pot arribar a representar la calçotada, que creiem que també representa la nostra música, així com més a nivell genèric, que és que en una calçotada és una festa, una festivitat que la disfruta sense gran cosa a nivell econòmic. L'únic que et fa falta és una bona companyia, una verdura i una taula, una miqueta de bon dia i ja està. Llavors creiem que en aquest cas la nostra música pot representar aquest valor en el sentit de que a tothom, sense gaire esforç i vingui d'on vingui, li pot arribar a agradar alguna coseta de la nostra música, no té per què ser tot. I després, el que deia ell de la companyia i tal, que també serien les col·labos que hi ha dintre el disc. Llavors ja més a nivell conceptual ho hem lligat en el sentit de que comencem amb una salsa, que hi ha la salsa de calçotada i que normalment es fa abans de la pròpia calçotada, llavors és com, és el primer. I llavors acabem de forma més paradoxal amb un vermut, que tècnicament seria el segon, però acabem per tornar-te a invitar a entrar a la... A poder tornar a entrar, no? Llavors, el que és a dintre el disc són diversos moods i ambients i emocions que pots trobar, que podries trobar també dintre la calçotada, sobretot moments alegres i de compartir, però alhora també moments més de ratllades o tristos o introspectius. També pot passar, no? Una calçotada, pots estar allà borratxo, s'està una miqueta la bajona, tio, i et ratlles. Sí, que tenim totes les parts de la calçotada aquí, realment. Sí, veig que té una mica de trobada, no?, al final, perquè esteu comentant, i diríeu que també el disc pretén ser una mica de cada lloc, és a dir, és una mica eclèctic, no? Un estil, l'altre, ho ha agafat una mica el millor de cada collita, com qui diu. Sí, això és com és un tipus de festa on et dediques al dia, saps que aquell dia estàs de calçotada, llavors per això és un disco llarg, són 20 cançons, òbviament moltes ja havien sortit, ja estaven avançades, no? I això intenta, òbviament és un argumentari, no? Però hem intentat donar-nos el luxe de poder fer música que potser no aspira tant a entrar a ràdio per gènere o per estructura, per fórmula, el que sigui, i temàticament potser són temes més personals, més introspectius, més juganers amb altres aspectes i això tenen sentit a nivell conceptual de que una calçotada passa moltes fases i les converses són de tot tipus. I també mola com que és un tipus de... O sigui, hi ha molts tipus de calçotades, no? I una molt... Bueno, això... Hi ha la típica calçotada que pots viure de manera tradicional a Valls, com de la família, o amb el teu grup d'amics, o una molt guai, que és com la gent que potser hem viscut fora a Barcelona estudiant, on sigui,
La de recollir gent i acollir gent fent alguna calçotada a Valls de gent de fora que són turistes i venen com a Valls, no que siguin de molt lluny, no? Simplement com voler venir a l'alt camp a fer una calçotada i jo què sé, és una mica aquest interès. Clar, el disc també té fins i tot una balada, que haguem vist, no heu fet una cosa d'aquest estil o tan concreta fins aleshores, o sigui, una calçotada no seria una calçotada sense balada. No, jo crec que no afirmaria això, Vale. Entraria, a nivell argumental, entraria més en... T'ho podem justificar si ens dones un rato, però Vale. tampoc és com aquesta cosa de si tot el que hi ha aquí és imprescindible. Ha sigut fer la nostra calçotada de manera improvisada, amb les eines que hem pogut tenir, intentant cuidar-ho tot molt i fer... Hem sigut ambiciosos, perquè fer tantes cançons en un any i poc. menys d'un any, perquè al final hi ha temes que potser tenen... La maqueta té un any o tal, o molt més perquè eren coses enterrades, però al final quan t'hi fiques i vols lligar-ho tot i has d'estar a les dates i ja no només és la música, doncs han sigut potser 3 mesos de més frenètics i això, i hem sigut ambiciosos. Clar, jo just això us anava a preguntar, no? Quant de temps portava això en el forn? O sigui, quan vau saber que això havia de ser una calçotada? És a dir, vosaltres quan vau treure Diable sabíeu que calia portar la calçotada més enllà? Bueno, si t'hi fixes, sí, des de Mossego hi ha pistes. Sí? No? I al final de la cançó què diem? Recent arriba la invitació per la calçotada. Allà vam saber que tot el que trauríem formaria part del pròxim àlbum. Ja sabíem que seria la calçotada, però òbviament no estava fet el disco. O sigui, existien les idees, però no estava acabat. O sigui, que s'ho enviant aquestes idees que al final podien acabar portant cap a convidar la gent cap a la calçotada. Jo crec que així a més, entre bambolines, del disco, no? Potser hem borrat reggaeton, rotllo. Hi havia més reggaeton, Diable era aquest anunci com de reggaeton i ens hem anat cap a altres cantons, també per això que dèiem abans de que en un disco et pots donar més el luxe d'investigar, de passar-t'ho millor, de sortir de jo què sé, d'algú que saps que pot funcionar millor a nivell d'alcance i lligant-ho amb el que em deies abans de la balada, doncs hem fet una balada que és un gènere que, bueno, hi ha gent que sap fer molt bé això. Per mi és algo com molt difícil i fer una bona balada és una fanyada. Tu estàs tot ratllat i per mi és un dels temons. Bueno, però és això, jo què sé, és com... A mi personalment m'ha agradat molt, Que bé. Pues gràcies. No. Però bueno, és que és complicat, o sigui, hi ha moltes maquetes de balades i fins a que aquesta era com... que ell m'ho deia tal, i més gent, no, això sí que, això mola, això tal, i llavors ha tirat endavant. Però amb tants pocs elements que algú t'arribi, és xungo, sí. Hi ha algun gènere que veieu que voldríeu explorar una mica? O que us falti, o que digueu aquí? Sí, que hi ha un món. Can Gregorià. Can Gregorià... Home, Can Gregorià en català no sé si s'ha explorat a l'urbà, Bueno, hi ha un... A mi em sona a TikTok un noi que sé que és d'aquí, tot i que està fent Can Gregorià, sí. Sí? No en català no, però bueno. Però que, home, que s'explori en qualsevol llengua ja és una cosa que impacta, no? O sigui, tot innovador és, o sigui, tornar tan enrere, o sigui, vale que es porti lo retro, però tant, potser, no sé, això ja cadascú com vegi. Però també hi ha una altra cançó, que és Il canto di mio amore, que heu fet en italià, íntegrament. D'on ha sortit això? Això és un capritxo. Un capritxo del nen. Un capritxo meu i ha entrat, mira. També era com un homenatge, o no sé, només com homenatge, no és com una dedicatòria a un amic meu, tal, i això, un capritxet, en italià, Figaflaues ara en italià també. Tu el parles, però? Jo vaig viure a Itàlia, vaig estar d'Erasmus, ara el tinc bastant rovellat, però bueno, l'entenc bastant, he escoltat molta música en italià, i això. Si parlessis italià t'entendria, et podria contestar. De fet el parlo, però no és el tema. Bueno, hi ha algun tema dels que veiem a la calçotada, volia preguntar-vos, ja que parlem d'un i l'altre, que estigués a punt de no sortir o que diguéssiu tu, això potser no toca. Dels que estan ara? Sí. Bueno. Sí, el Umami no estava clar, Que és un funk carioca ara,
abans era més com un house. És un tema que ha passat... És com que en Sec va estar fora, en Sec va estar dins com a house, a l'últim moment el vam canviar d'estil. És un dels que estava més... O sigui, que estava ahí. Però la resta... Bueno, hi havia temes que al final han acabat sortint, tampoc tindria sentit parlar d'ells perquè no es coneix la gent. I, bueno, per exemple, la balada o... no sé, algun altre tema. O sigui, hi ha un parell de temes que han sigut molt d'última incorporació, tipus, al finals de novembre-desembre han entrat ahí. Sí? Sí, perquè ens vam obsessionar una mica, o sigui, teníem... Si ja rotllo, no volíem que ens quedessin 17 o 18 temes, ja volíem arrodonir-ho. I clar, ens vam obsessionar amb això a l'hora de que les demos ens funcionessin. O sigui, és a dir, com volíem realment acabar aquells temes que teníem que feien els 20, no? I 2 o 3 van donar problemes, una era umami, però bueno. I si només us poguéssiu quedar amb una? De tot el disco? Sí, o sigui, podem escurçar-ho a les noves, per exemple. Sí, o sigui, el que s'ha publicat, Sí. no? Jo em quedaré amb solucions i no problemes. I jo... Ué, és que no sé, però... O la salsa... Ojo a la salsa, o contrapronòstic, perquè era un tema que teníem bastant abandonat. Desbocat, també, crec que és un tema que... Sí, és una demo... Personalment m'agrada molt. És una demo que fèiem un que no tal i quan ja dic, vale, vinga, toca treballar aquesta demo. I vam dir, joder, sí, està èpica, està guai. O sigui, hi ha poca feina a fer, vam dir, ja ens agrada com està encaminada. Sí. I volia tornar un moment ara a parlar del panorama i on esteu situats vosaltres, que ja esteu una mica al centre, no?, del panorama urbà en català. Hi ha algú amb qui voldríeu col·laborar o algú que noteu que us falti que digueu tu, hem de fer aquesta col·laboració o ens falta alguna cosa aquí? D'aquí, Catalunya, dius? En general? O flipat? Si tiressin molt alt? És que clar, són respostes diferents. I quines respostes podrien tenir? Bueno, així flipant-te, doncs diries Rosalía, òbviament. No, Michael Jackson. És com el tema de Drake que va agafar... Hi ha un tema de Drake de fa 4 o 5 anys que es col·lava amb Michael Jackson, que és alguna demo que li devien vendre a la seva família i igual. Per què no, no? I, bueno, aquesta seria la resposta flipada. Vale. I llavors, vols resposta més humil o no? Sí, alguna que veieu que podríem veure en un any o 2 o alguna cosa que quedi més a prop? Nosaltres no estem tancats a res, realment. És simplement trobar el moment. O sigui... El moment i la cançó. Exacte, com ficar-nos a fer un tema i dir, veiem això aquí. I llavors doncs, fem la proposta i ho avancem. Vale. I llavors podríeu donar-me un nom català, potser? Doncs mira, s'ha quedat al tintero 31 fam, Vale. que no ha pogut ser la col·labo, i ahí està. Sí. Vale. I ja per acabar de tancar, jo havia pensat en preguntar-vos sobre una entrevista al Diari de Barcelona que vau fer, en què vau comentar que creieu que la música que fèieu fa això, cosa d'un any, es tornaria al nou estàndard a Catalunya. Creieu que això ja ha passat? Queda més per recórrer? És a dir, és el nou mainstream de l'urbà català o... A nivell numèric, o sigui, a nivell de streams, o sigui, de reproduccions, sí. O sigui, pots mirar les llistes, no?, i veus que hi ha. Potser a nivell de cartells de festes majors i tal, pues, encara convivim, no?, com el que venia de fa 5-10 anys i el d'ara. Això s'acabarà desenvolupant i n'hi haurà més com dels d'ara i serem més, perquè al final són pocs els d'ara també que estem destacant. Pues no ho sé, és probable que sí. O sigui que pot quedar camí per recórrer. Vale, doncs volia quedar-me amb una pregunta més anecdòtica ja per tancar, que és que vosaltres que dèieu que és una cosa vostra la calçotada i que heu anat vivint des de sempre, coneixereu de salses de calçots, imagino. Si haguéssiu d'escollir una, ho podríeu dir, sense parlar de marques? És a dir, hi ha alguna que diguis... És que no, o sigui, la salsa... Clar, jo, per exemple, sempre la fa algú de la família o si la feia amb amics, la mare d'un amic en concret sempre la fa. Sí. Vale, o sigui, això també és completament casolà i és part de la calçotada. Sí, normalment la salsa es fa el dia abans, tal, i es fa a casa, sí. Vale, és que havíem pensat en portar-vos una salsa de calçots de marca blanca i una altra de bona marca,
I que les tasteu a veure si ens sabríeu dir quina, no sé com ho veieu, si no, no ho fem, eh? Ho podem fer. Això ho fa el Pep. Ho fa el Pep, perfecte. Sí, sí. Però no som catadors tampoc, ja et dic. No, home, no. Saber quina és quina? Quina us agrada més? O quina triaríeu per fer una calçotada? Espera que es vegin perquè no es veurà res. Un segon. Ells van, No, però les càmeres no... però que no es vegi la... No, no es veu res. Ja està. Però com l'hem de tastar? Sense pa ni res? No, no, els hem portat per sucat. O sigui que... Ah, vale. Pues fota-li, fota-li. Flor camperol. Vale, anem a obrir això. Jo ja vaig tastar aquella altra, jo la feia a la vaig. Ah, vale, no voleu que mirés això? Sí. Perdó. Tranqui, tranqui. Bueno, no sé. A veure, no passa res. Juguem amb aquestes dues només? Per exemple. Podríem. Faré molt poc, és que no m'he gaire gust, la veritat. Tranqui. Però què he de dir? Quina marca són? No, hauries de dir amb quina et quedaries tu. Ah, vale. A veure, que si patrem algun sponsor, tio, ara amb el que diràs. Estic saborejant, eh? Amb l'altra... Com que pica una mica massa, no, aquesta? Vale. No direm marques, o sigui que això. Em sento com el comidista, saps? Sí, exacte. Era una mica la idea. Jo em quedaré amb aquesta, mira. Quedaries amb aquesta. Sí. I aquesta és? La més barata? La més cara? Molt bon, saps? Doncs mira, ha fet una mica de volta. Bé, doncs res, moltes gràcies per haver vingut. Ha sigut un plaer que puguem parlar una mica, que ens comenteu d'aquest disc i, de nou, escolteu aquestes cançons perquè el que hem estat comentant de veritat que val la pena i ho hauríeu d'escoltar. Gràcies, eh? Igualment, veiem. Veiem.